universitat. Un petit món construït a base de grans històries. Llàgrimes, somriures i amor. El lloc on es fabriquen els somnis i neixen les futures estrelles. Senyores, senyors, tinguin preparades les seves entrades perquè acaben d'entrar a Pompeu Wood, una universitat de pel·lícula. Bé, el primer dia vaig tenir molts nervis, la veritat. Jo pensava que tot em quedava molt gran. Havia sortit un gra, que mai em surt tan gran, i estava com, joder, saps? No, avui precisament no. Jo em vaig equivocar i no vaig venir a aquest campus. Bueno, a mi em va acompanyar ma mare. Nau d'exploració arribant al planeta Pompeu. Houston, no tinc paraules per descriure'l. Si hagués de definir la Pompeu en una paraula, crec que seria oportunitats. Una paraula. Disciplina. Exigència. Intensita. Estrès. Intensita, intensito, intensite, lo que tu vulguis. Un dia de Pompeu no és ràpid. Una aventura. L'espai on he passat més temps és a l'edifici del 20, al pati, concretament als bancs i al bar. La biblioteca. On he passat més hores ha sigut a tallers. Los pubs de tallers. Sens dubte aquí a la plaça Gutenberg. Han posat uns sofàs de color vermell. Oh, aunque sea un sofà, sigue estando en la universidad y no te puedes tumbar como tal. Pero en cambio un pub, lo que tú quieras. Tots som Pompeu. Sí, sí. Ens estimem tots molt. Clar, clar. Aquesta ciutat és molt petita. I només pot quedar un campus. El millor campus a la Pompeu és, òbviament, la Ciutadella. Òbviament, el de Poblenou és el millor camp. L'edifici 40, que tenim tot això del vidre, tenim les aigües, o sigui... La plaça Gutenberg li dona 1.000 voltes al pati de Jaume I. Tot el que és zona de tallers, que tenim pufs, punt per Poblenou. Campus Mar no hi he estat. Potser és per alguna cosa. Ai, on està Campus Mar? No sabia ni que existia. Realment, els de Mar, ningú els entén. És tan petit i tant de tu a tu que jo crec que ja som una família i et coneixes amb tothom. A Ciutadella trobes més gent amb traje. No. Precisamente, pero que lo veo de fuera, Poblenou, digo, esto es una panda hipster. Intentar anar d'alternatius, potser una mica de daddy issues. Gente que le importa un poco más la imagen así artista que puedan dar. Flipats, no? El cafè és molt important. Límit, dos cafès al dia. I si hi ha un examen o el que sigui, sí, potser tres o quatre. He vist gent que se le va de les manos... No, quatre, sí. Cinc cafès al dia. La màquina de cafè. Hace un café que es absolutamente asqueroso. Pel que a mi respecta, aquest café és el millor que he provat. What? Depèn de la setmana. He de dir que la primera, la segona, bueno, pots prendre algun café, però ja està. En canvi, la 10... El pèl del clatell se't posa de punta. Pots sentir com s'apropa. Ja és aquí. Terror. La setmana 10 és terror. I la setmana dels exàmens, la setmana 10. Ah! Horror! Què ha passat? No he estudiat, no he fet els treballs. Paranormal Activity, zombies en forma d'exàmenes que venia detrás de mi. Terror. La seguretat del planeta corre risc. I per això necessitem els nostres agents més internacionals. Vaig fer Erasmus, vaig anar a Hong Kong. A Corea del Sud, a Seul. Maastricht. Boston, als Estats Units. A Islàndia. A Texas. Ha estat brutal. Una de les millors experiències, jo crec, de la meva vida. Quin ambient tan romàntic que es respira. Em venen ganes de ballar. Per al tema romàntico, diria que és en la Pompeu Farra. I la Pompeu Farra és
poden llegar a ser destrozos considerables. Potser sí que la Pompeu seria una mica una comèdia romàntica així tontita. Pots anar a la biblioteca. He vist passar una de pòssits. Què dius? Sí, hi ha un circuit. O sigui, el circuit està fet. I a més em fa gràcia perquè primer es fa moltes parelletes i penses, ai, que maco, i després a quart han trencat. Actualment tinc parella i és de la Pompeu. Així que no sóc un gran exemple. Oh. O sí? Interrompem la projecció per oferir-vos un minut publicitari. Has acabat la carrera? T'has quedat amb ganes de més? Doncs arriba la comunitat Alumni. El programa Alumni és un programa gratuït. T'ajudaran a millorar el teu currículum. Sí, de fet, jo estic apuntada al programa. Tots són avantatges al final, no? Crec que la universitat m'ha portat moltes coses bones i seguir-les mantenint és quelcom d'agrair. No posis aquesta cara. Ja saps el que toca. Toca plorar una miqueta. El que més trobaré a faltar seran els amics. Haurien de durar tota la vida. No sé si algú seria capaç d'acabar la universitat sense aquestes amistats, a vegades. De fet, jo sempre dic que m'he tret la carrera gràcies a ells. Jo, en els meus amics, he trobat una segona família i ho dic amb la mal cor. Afronto el futur amb ganes. Molt segur de la meva educació. Us fa respecte, però també tinc ganes de veure què em ve. Avui just començo a treballar ja en una empresa, llavors és com que ja salto al món real. El futur l'afronto amb moltes ganes, la veritat. Vindran coses bones. Sí. Si és que aquests estudiants són unes estrelles, us mereixeu aquest premi! És el moment dels discursos! What? Al·lots i al·lotes, ho hem aconseguit. Hasta aquí hemos llegado. Molta sort en aquesta nova etapa. A menjar-se el món. Felicidades, ya hemos acabado. Molts ànims a tots els que veniu ara i recordeu sempre que el carbassot fa el que pot. Ja ho tenim, això. Ara, tots, a disfrutar. Conduirà l'acte Ferran Moreno, periodista i antic alumne de la Universitat Pompeu Fabra. Bona tarda a tothom, benvinguts, graduats, graduades, pares i mares, familiars, amics, professors. Us saludem i agraïm la vostra presència avui aquí a la Universitat Pompeu Fabra. Volem saludar també les persones que seguiu l'acte des de l'auditori contigu, aquest magnífic pati cobert, i a tothom que ens segueix també en directe a través d'internet. Em fa molta il·lusió ser avui aquí, en aquest escenari, compartir amb tots vosaltres un moment tan especial com aquest. Jo fa 5 anys també eren aquestes mateixes cadires. Avui celebrem el 29è acte acadèmic de graduació de grau de la Universitat Pompeu Fabra, que compta, com sempre, amb la col·laboració del Consell Social. Els actes de graduació simbolitzen un final d'etapa i un adéu, però no volem que avui us centreu en això, en aquest aspecte. Volem que us centreu en tots els anys que heu compartit aquí a la universitat. L'audiovisual que acabem de veure és només una petita mostra de les vivències, les impressions i els records del vostre pas per la Pompeu. Segurament alguns dels protagonistes us heu vist avui en aquest vídeo. Aquest any sou més de 1.700 graduats i graduades que assistiu a l'acte de graduació. Per això, aquest acte es divideix en 6 sessions, que tindran lloc entre avui i demà. Aquestes sessions cal sumar-hi al jurament hipocràtic dels vostres companys del grau de Medicina del passat mes de juny i la graduació dels companys del grau de Filosofia, Política i Economia que se celebrarà el cap de setmana vinent. Per tots ells i per tots vosaltres, crec que us mereixeu un fort aplaudiment. I els que rebreu el diploma en aquesta sessió sou els graduats i graduades en Biologia Humana. Un aplaudiment per ells.
els tenim aquí davant. En comunicació audiovisual. En periodisme. Que de moment són els que se senten més. I en publicitat i relacions públiques. Per aplaudiments, la cosa estaria entre publicitat i periodisme. Feta la benvinguda, l'acte continua amb la lliçó de graduació a càrrec de Carla Conejo, graduada en Biologia Humana i màster universitari en Indústria Farmacèutica i Biotecnològica de la Universitat Pompeu Fabra. La Carla és divulgadora científica i responsable de programes científics a la Fundació Catalunya La Pedrera. La seva lliçó porta per títol Univers d'aprenentatges. Un fort aplaudiment per la Carla. Impressiona això, eh? Benvolgut rector, degans, directores, professorat de la universitat, mares, pares, familiars, però especialment benvolgudes i benvolguts graduats i graduades. És un plaer per mi ser avui aquí compartir aquest dia amb vosaltres a la celebració de la vostra graduació i no posaré competició a qui aplaudeix més fort, però en tot cas enhorabona a totes i a tots per haver arribat fins aquí. M'encantaria començar a parlar-vos i a explicar-vos una mica la meva història, dient-vos que fa uns anys estava asseguda on esteu vosaltres, però no és veritat, perquè confesso que malgrat tenir un grau i un màster d'aquesta universitat, mai he assistit a cap graduació, si més no, on em gradués jo. Per això em va fer especialment il·lusió rebre la invitació per compartir aquest dia amb vosaltres, i alhora sento una enorme responsabilitat, perquè el primer que em va venir al cap és què m'hauria agradat sentir si fos jo la que estigués al vostre lloc. Abans de començar a escriure, em van recomanar els companys i companyes de la universitat que em llegís algunes de les lliçons d'altres anys. Els hi vaig fer cas i em vaig acollonir, perquè em vaig adonar que la majoria de persones que parlen en aquest tipus d'actes, no, en aquestes lliçons, són professors o professores de la universitat amb currículums de l'alçada d'un campanar i els seus discursos generalment estan farcits de cites de filòsofs, personalitats, pensadors de moda i em va entrar una mica el síndrome de la impostora, que això algunes, sobretot algunes de vosaltres, sabreu una mica el que és. El meu currículum tindria la mida d'un apartament de platja, més o menys, i tot i que sóc de les persones que quan llegeixo subratllo, tinc molt poca retentiva per les frases cèlebres i a més tampoc he tingut grans referents històrics en els que m'hagi pogut emmirallar, no? I que hagin estat l'estrella polar de la meva carrera. Així que dir-vos que he decidit alleugerir una mica el to del que us diré avui i rebaixar uns quants graus de formalisme. Per tant, si veníeu esperant una història plena de moments èpics, reveladors, moments eureka, que dèiem els científics, ja us avanço que no serà així. M'he acabat dedicant a la ciència i en particular a la comunicació i a la divulgació científica per una sèrie de casualitats. A vegades, quan em demanen que expliqui per què estic on estic o faig el que faig, no? Com he arribat aquí, no trobo una resposta única. Tendim a pensar que la vida d'una persona és una línia recta, una línia de punts seguits, que dibuixa una línia recta, un traç decidit en una sola direcció o una història sense fissures. Però la realitat mai és així. Això ja us ho puc ben assegurar. Vaig estudiar Biologia Humana. On estaven els de Biologia Humana? Com podria haver estudiat Comunicació Audiovisual o Periodisme? I no ho dic per dir. Us explicaré, començaré per explicar-vos una anècdota. I és que el que m'ha portat a fer el que faig fins aquí és un cúmul d'històries i d'experiències entrellaçades. L'anècdota vindrà una mica després, però en tot cas dir-vos que abans de començar i matricular-me a Biologia Humana vaig anar a totes les portes obertes de les altres carreres que us esteu graduant avui, però al final em vaig graduar per Biologia Humana. Ara no entendreu per què, però us explicaré una mica més endavant. En certa manera penso que la meva història podria ser la de qualsevol de vosaltres i estic quasi segura que la millorareu de llarg. Per tant, espero que el que us pugui explicar avui sigui, si més no, inspirador i us pugui servir, us pugui ser d'utilitat. Començant per les casualitats que m'han portat fins aquí, faré un esforç de síntesi molt gran
I aprofitant que en aquest acte us acompanya la família i tot el entorn que us ha recolzat en aquesta etapa, en el meu cas vull agrair als meus pares, que avui també estan aquí, ja que no em vaig graduar, han vingut avui, i els voldria donar les gràcies per donar-me l'oportunitat d'haver estudiat a la universitat i sobretot d'haver-me donat la llibertat de decidir dedicar-me al que volgués. Tots dos, els meus pares, han estat mestres d'escola i m'han sabut transmetre el valor de l'educació. La meva mare sempre ha tingut més afinitat per les ciències, el meu pare per les arts. I a mi no és casualitat que m'agradessin les dues coses, com us avançava, i que això em compliqués enormement la vida a l'hora de triar la carrera. Tots dos també van fer el gran esforç de transmetre'm altres valors, com per exemple, tant a mi com als meus germans, com per exemple la passió per viatjar i conèixer món. I és que viatjar, i segur, i ho dèieu en el vídeo molts de vosaltres, viatjar és una de les moltes maneres d'aprendre a la vida. La música i el cinema també van estar molt presents durant la meva educació i tota aquesta constel·lació d'elements han jugat un paper molt i molt important en el que seria ara el meu imaginari i el que serien els fonaments dels que són ara els meus interessos, que tanmateix no paren d'expandir-se més i més. Em considero una persona força curiosa. M'han interessat una infinitat de coses des que tinc memòria. Als humans, la curiositat sempre ens empeny a fer-nos preguntes. Entrem de d'on venim, cap on anem, què és el que ens fa humans, pròpiament, quin lloc ocupem a la història de l'univers, sobreviuré a la següent pompa farra. Si alguna cosa tenim en comú totes les persones que us gradueu avui, és que us gradueu avui i que de fet esteu en aquesta sala, és que segurament tots i totes ens hem fet aquestes preguntes alguna vegada. Però si el que podeu tenir de ben segur que fareu tots els que us senteu aquí a les primeres files és respondre a aquestes preguntes d'una manera o d'una altra. I és que la feina d'una investigadora o d'un periodista o d'un comunicador tenen maneres de procedir molt similars. Partim d'una bona pregunta, seguida d'un procés de recerca que ens porti a trobar respostes, no? A trobar informació que ens permeti respondre-la. I en trobar aquestes respostes, ens fem noves preguntes en un procés virtuós que sobretot els que feu biologia humana coneixeu com a mètode científic. La ciència, doncs, és una de les vies més efectives per arribar al coneixement i un coneixement del qual se'n beneficia el conjunt de la societat. I això és molt important. La primera vegada que vaig tenir contacte amb la ciència va ser més o menys el 2009, ara ja fa una mica de temps, quan tenia 16 anys. Aquell any em van passar dues coses, que us explicaré breument en forma d'historietes. La primera és que assistia, de nou amb la meva família, a una trobada de famílies amb persones amb síndrome de Down. El meu germà té síndrome de Down, d'aquí l'interès d'anar a aquesta trobada, i com que la memòria és capriciosa, el que més me'n recordo d'aquell congrés, una mena de congrés, és del concert que feia una neurocientífica que era experta en aquest trastorn. Curiosament, aquesta neurocientífica és la Mara Dirsen, que és investigadora i professora d'aquesta universitat. Per primera vegada coneixia una científica de carn i ossos, que a sobre li agradava la música, com a mi, i és una excel·lent divulgadora. Suposo que l'estereotip de científica que m'havien transmès a l'escola, a l'institut, tenia molt poc a veure amb allò que jo estava veient i això em va sorprendre i va fer que l'admirés. Aquell mateix any em va passar una altra cosa que jo considero que em canviaria la vida i és que vaig entrar a formar part d'un programa de talent científic de la Fundació Catalunya de la Pedrera, el programa Joves i Ciència, de fet. La persona que parlava en nom del Campus Mar sabrà de què parlo perquè també ha participat en un d'aquests programes. Aquest programa em va donar l'oportunitat de fer recerca científica abans de començar a la universitat, això abans de començar, i de sobte vaig conèixer una pila de joves inquiets com jo i vaig entrar en contacte amb molts més referents científics, molts més que la que havia conegut en aquella trobada. Aquesta experiència em va obrir una infinitat de portes, entre les quals estudiar la carrera que vaig estudiar, Biologia Humana, però també la possibilitat de treballar amb Mara Dirsen, aquesta investigadora, i dedicar bona part de la carrera a l'estudi de les neurociències. Les neurociències és aquella ciència que estudia un dels òrgans més complexos i amb més preguntes, encara sense respondre, que és el cervell. Crec que en general m'interessen justament aquests camps de coneixement amb molts interrogants, amb més preguntes que respostes, i aquests que suposen un repte majúscul per a la humanitat i que requereixen d'un esforç col·lectiu molt gran per resoldre's. Des de la universitat s'ha tendit
de forma natural a compartimentalitzar els àmbits del saber. I això té un sentit molt funcional molt clar, si us ho pregunteu, no? Perquè al final no tothom pot saber-ne de tot. Però malauradament, la conseqüència d'aquest plantejament tan pragmàtic ha desconnectat disciplines com les humanitats, les ciències, la cultura o les arts. I això ha passat a fer que aquestes disciplines es transformin en continents separats per grans i grans extensions oceàniques. Això provoca el que es coneix en biologia com especiació, que és que quan diferents poblacions que pertanyen a una espècie d'origen se separen per regions diferents, acaben convertint-se en espècies diferents. En conseqüència, aquestes espècies diferents, aquestes espècies universitàries diferents, acabem no parlant el mateix idioma i se'ns fa difícil integrar els coneixements que hem adquirit durant la universitat. En aquest escenari, tots els graduats i graduades que m'acompanyeu avui, crec que jugueu un paper fonamental en aquest repte, no? Perquè o bé enteneu molt bé el llenguatge de la ciència, o bé teniu les eines necessàries per comunicar-lo a la societat. I aquest és un dels aprenentatges que m'agradaria compartir amb vosaltres. La universitat és un lloc fantàstic per aprendre i especialitzar-vos, però també és una etapa que us estimula a relacionar-vos entre vosaltres i amb persones específicament de perfils molt diferents, perquè als campus universitaris, aquest campus mateix, no només hi ha una carrera, no? Fora de la universitat, aquests continents de coneixement dels que us parlava es tornen a fusionar en equips multidisciplinaris i intergeneracionals. Els reptes globals als quals hem de fer front com a societat i de forma col·lectiva ens interpel·len a tots i ens necessiten a tots. La ciència serà l'únic camí capaç de respondre amb aquestes grans preguntes que ens fèiem, però aquesta no es pot quedar circumscrita en les quatre parets d'un laboratori i perquè la recerca avanci és necessari compartir-la. I no només amb la resta de la comunitat científica, sinó amb el conjunt de la societat. Actualment, la nostra societat, tot i ser està vivint en l'era de la informació, possiblement és som la generació més desinformada. Ens costa trobar aquestes fonts fiables de coneixement. En aquest escenari, biòlogues, comunicadors, periodistes, jugueu un paper essencial, perquè jugueu un paper en el qual fareu possible que aquest coneixement transcendeixi a la societat, arribi, i amb això construirem una ciutadania plena, amb esperit crític, però també ètic i social, i capaç de prendre decisions que ens assegurin a totes i tots un futur millor. És necessari construir grans ponts entre vosaltres perquè aquests continents de coneixement dels que us parlava no esdevinguin estancs. Tornant enrere, mai vaig assistir a la meva graduació i us explicaré per què. Vaig acabar la carrera amb un Erasmus a Bolònia, a Itàlia, on m'hi vaig traslladar a fer el TFG i posteriorment també em vaig traslladar al Nepal, on m'hi esperava un llarg estiu de fent recerca. No recordo ben bé a quin dels dos llocs estava quan m'hauria d'haver graduat, però la qüestió és que en aquelles mateixes dates, l'entitat per la qual ara treballo, la Fundació Catalunya La Pedrera, amb qui havia seguit col·laborant en iniciatives per promoure la recerca entre els joves, em va proposar unir-me al seu equip i liderar programes com el que, entre d'altres, havia assistit i havia participat quan tenia 16 anys. Per tant, un cercle que, de sobte, la universitat em permetia tancar. No m'havia plantejat mai dedicar-me a la divulgació ni a la comunicació científica, si més no professionalment. Fins aleshores, tot el que tenia a veure amb aquest àmbit havia estat un hobby i de sobte se'm presentava la possibilitat de cobrar per fer-lo. Llavors, després de pensar-hi una mica, i això crec que sobretot els biòlegs i biòlogues m'entendreu bé, i sopesar aquesta possibilitat d'endarrerir un possible doctorat, l'inici d'un possible doctorat, vaig decidir afrontar el repte de desviar-me així, d'un camí en línia recta que tothom m'aconsellava seguir, perquè ningú de la meva carrera en aquell moment seguiria el mateix que jo. I aquest és un dels altres aprenentatges que m'agradaria compartir amb vosaltres. Contra tot pronòstic, aquell salt al buit em va connectar amb nous punts d'una xarxa que no sabia ni que existien abans. Abans d'aquell moment seguia convençuda que la vida només anava en línia recta, una línia recta de punts, que la carrera científica només funcionava en un sol sentit, mentre que la realitat, el que jo veia, es dibuixava al meu voltant en totes direccions. Per descomptat que els coneixements que vaig adquirir durant la carrera van ser importantíssims, i per vosaltres també ho seran, i per això és una etapa tan important la que acabeu avui.
Però de sobte també van començar a esdevenir importants altres interessos als quals havia dedicat temps, però no sabia ben bé on em portarien. I això segur que també ho heu fet vosaltres durant la carrera. La meva feina actual m'ha permès treballar en una diversitat superàmplia de projectes. Alguns més vinculats a donar oportunitats a joves científics o a joves que es volen dedicar a la carrera científica i, per tant, amb vocacions més properes als que avui us gradueu en Biologia Humana. Però també he pogut fer divulgació i comunicació científica en programes de televisió, xarxes socials, organitzant congressos i, per tant, ben bé podríem compartir aventures professionals amb alguns de vosaltres que avui acabeu carreres de comunicació, ja fos en periodisme, comunicació audiovisual o publicitat i relacions públiques. La divulgació m'ha permès, a més, connectar amb aquella faceta més artística que un dia vaig decidir abandonar per un temps, no?, per buscar maneres originals de comunicar la ciència. I això penso que les persones que avui, per això penso que les persones que avui m'acompanyeu i a les que va dedicat aquest dia, també us trobareu en el futur. I no només amb aquelles amb les que heu fet la carrera, sinó segurament amb aquelles amb les que fareu la copa de cava a l'acabar. I això no s'acaba aquí. Nois i nois, l'etapa universitària, si una cosa també en comú us encomana és unes ganes d'aprendre, que potser ara al final ja se us estan dissipant, no? Potser ara mateix ja esteu en una etapa en què teniu ganes de concloure, de tancar aquesta caixeta de la vostra vida, però que hivernen, aquestes ganes d'aprendre hivernen i de ben segur reapareixeran amb el temps en vosaltres. Quan això us passi, recordeu una cosa. Hi ha múltiples maneres d'aprendre. I no totes passen a la universitat, i espero que ara no em matin els que m'han convidat. Jo ho vaig aprendre una mica tard, això, i ara acumulo carrera i màsters uns quants, ¿vale? Però hi ha moltes maneres d'aprendre, i aquest és el tercer i últim dels aprenentatges que voldria compartir amb vosaltres. Una manera molt bona d'aprendre és que busqueu, a l'acabar la carrera, si no ho heu fet ja, els vostres referents. Els referents no necessàriament, com us deia al principi, són figures històriques, perquè realment és molt difícil empatitzar amb persones a les que no pots arribar a conèixer. Els referents poden ser persones properes, començant pels vostres pares, potser alguna professora amb qui hagueu establert un vincle especial o una companya o company a qui admireu, de la carrera o d'una altra. La meva primera científica referent va ser Mara Diersen, però amb el temps i l'acumulació d'experiències no he parat de conèixer persones inspiradores de maneres i en contextos superdiferents. Us explicaré l'última història. L'11 de febrer de l'any passat, coincidint amb el Dia de la Nena i la Dona en la Ciència, vaig retrobar-me amb una amiga astrofísica, que es dedica a l'astrofísica, a la que admiro molt. De la trobada em va sorgir una idea. Concretament, la idea d'impulsar un projecte que portaria per nom Hipàtia. Qui és Hipàtia? Hipàtia d'Alexandria va ser astrònoma, matemàtica i filòsofa durant l'època bizantina i es considera la primera dona científica de la història. Pels que feu comunicació audiovisual, Alejandro Amenábar li va dedicar el 2009 la pel·lícula Ágora, que descriu la seva vida. El projecte Hipàtia, que vam començar ara fa més d'un any, té múltiples objectius, però un d'ells és el d'inspirar referents femenins en carreres científico-tècniques i aquelles especialment vinculades amb l'exploració espacial. No del planeta Pompeu, però amb l'exploració espacial. De manera que això fa important una última cosa, que és que en aquest sector, i possiblement, no sé quina és la situació en els vostres sectors, però en el sector de l'exploració espacial els referents femenins són molt escassos. La vostra generació, possiblement la meva també, perquè no crec que ens portem tanta edat, veurem arribar les primeres tripulacions d'humans a un altre planeta, el planeta vermell, Mart. Aquest salt per la humanitat té implicacions molt profundes pel conjunt de la societat. I és important pensar que aquestes implicacions, aquesta reflexió que haurem de fer quan fem com a espècie un salt en un altre planeta, no només s'han de pensar des de la ciència. S'han de pensar des de la sociologia, des de l'ètica, des de la cultura, des de la llengua, des de les relacions internacionals, des de la política. De fet, s'hi ha de reflexionar de forma tan col·lectiva des de tots els àmbits que si no els connectem, aquests àmbits, si no reconnectem aquests ponts, tindrem un problema. Ja l'estem tenint al nostre planeta, però en el moment en què ens plantegem saltar-ne un altre encara esdevindrà major. El projecte Hipàtia el conformem 9 dones de diferents edats i generacions, vinculades amb la ciència però també amb altres disciplines, com l'art o el periodisme,
i hem estat seleccionades per desenvolupar una missió anàloga en una estació que simula ser Mart a la Terra. Una estació anàloga és una estació on viatgen tripulacions de tot el món per simular com seria la vida en aquest altre planeta. Aquesta estació concretament està a Utah, al desert de Utah, als Estats Units. En el marc d'Hipàtia, i no m'enrotllaré més enllà d'això, Mart, el planeta Mart, és una excusa per posar sobre la taula diferents qüestions. Des de la necessitat de generar entorns de trobada multidisciplinaris a partir dels quals construir coneixement, com podria ser avui, com passant per la intencionalitat de crear un projecte intergeneracional que promogui referents coetanis i on es promogui el treball en equip. I per últim, també hi ha una voluntat clara d'impulsar projectes amb perspectiva de gènere, que encara tanta falta ens fan. En el marc d'Hipàtia, Mart és una excusa per tot això. I en el marc del que venia avui a dir-vos, tot el que us he explicat sobre la meva història és una excusa per compartir amb vosaltres alguns dels aprenentatges de la meva curta experiència. Desitjo, i ara sí, també acabo, que els vostres aprenentatges, els que heu fet durant la carrera però els que tindreu a partir d'ara, s'expandeixin amb el temps, igual que l'univers des del Big Bang. I recordeu que si la vostra carrera no ressegueix una línia de punts recta, és perquè esteu navegant en una bonica constel·lació d'estels que de ben segur us portarà a llocs fantàstics que ni imaginàveu que existien. Molta sort a totes i tots i moltes gràcies.
Bé, moltes gràcies a Carla Conejo per la teva lliçó de graduació i moltes gràcies també als membres del cor de la UPF i a la seva directora, Aida Vera, que han interpretat la peça Good News, espiritual negra harmonitzada per Wolfgang Kelber. I ara arriba el moment, ara sí, el moment que tots estàveu esperant. A continuació seran lliurats els diplomes commemoratius als graduats i graduades de la promoció del 2022. L'augment de contagis de Covid-19 durant les darreres setmanes ens obliga a evitar al màxim els contactes interpersonals. Per aquest motiu, quan pugeu a l'escenari a recollir el diploma, heu d'evitar l'encaixada de mans i qualsevol altre contacte físic. Això no treu, però, que les autoritats, els vostres companys i companyes, els familiars, els amics, us poden aplaudir enèrgicament. I, per cert, aquella càmera d'allà, la càmera de l'esquerra, l'esquerra meva, la vostra dreta, és la que tindreu quan pugeu per l'escenari i la que us podeu adreçar, podeu mirar i saludar ràpidament. Començarem pels graduats i graduades en Biologia Humana. Per això demanem que pugin a l'escenari i que es preparin per lliurar els diplomes Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra, Jordi García Ojalvo, responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica de Medicina i Ciències de la Vida i director del departament, i Quim Gea, degà de la Facultat de Ciències de la Salut i de la Vida. I els graduats i graduades en Biologia Humana que assisteixen avui a l'acte són 31 estudiants i es disposen ja a recollir el seu diploma. Anem a obrir la carpesà i a començar a llegir els seus noms. Són Carla Aranda Vallejo, un aplaudiment per la Carla, Cira Auceller i Bosch, Elaia Bercianos Repes, Júlia Brunet i Ramió, que no decaiguin aquests aplaudiments, Júlia Gié Cabré Romans, Alba Carús González, Anna Castellet Bancó, a veure aquestes mans si les sentim una miqueta més, Miquel Castelló Sala, Clàudia Gomàriz Carol, Ilenia González Pardiñas, Maria Grau Ferrer, Guixau Hong, Joan Magrinyà Estrada, Ian Márquez López, Aitana Martínez Velasco, Àlex Mateo i Ferrer, Paula Mayo González, Marta Nieto Pujadas, a veure aquests aplaudiments, que siguin més intensos, molt bé. Mariona Osset Malla, Emma Pala Lorente, Laia Pereres Puig, Aina Pucurull Masferrer, Daniel Ramírez Alfaro, Sara Rebollo Pérez, Denis Paulet Riqueros Carrasco, Anna Ruiz Colom, Arnau Sabater i Mezquita, Carla Sandy Esbrí, Erika Sorribas Ferrera, Júlia Terzulli Gali i Laia Torres Masdeu. Tots ells són els graduats en Biologia Humana. A continuació, tocarà fer un canvi d'autoritats i agraïm la presència a l'escenari de Jordi García Ojalvo, responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica de Medicina i Ciències de la Vida i director del departament. I també agraïm la presència de Quim Gea, degà de la Facultat de Ciències de la Salut i de la Vida. Fetes les entregues dels diplomes de Biologia Humana, seguim amb els diplomes commemoratius de la Facultat de Comunicació. Primerament, els nous graduats i graduades en Comunicació Audiovisual. Per aquest motiu, demanem que pugin a l'escenari al costat del rector, Carles Pont, degà de la Facultat de Comunicació, i Mercè Oliva, vicedegana i directora de la titulació de Comunicació Audiovisual.
I els graduats i graduades en comunicació visual que assisteixen avui a l'acte són 70 estudiants i ja es disposen a recollir el seu diploma. En primer lloc, Cristian Amor López, Daniel Arboleda Gallo, Joan Armengol i Garín, Anna Astorza Ligero, Clara Badia Frank, Sergio Blanco Morales, Mercè Borràs Carol, Maria Borrell Gomà, Víctor Bosch Sardà, Marta Botet Borràs, Xavier Calvo Salvador, Blanca Castellví Vázquez, Àlex Collado Serra, Núria Coromines Auguets, Roger de Riba Mayoral, Marta Foncillas Osorio, Rubén García Fernández, Paula Jarbulés Moreno, Leire Gil Ribas, Joana Giribet Urrea, Berta Gómez Gera, Míriam Gómez Urquía, Francesc Grau Sarrasotell, Isabel Enríquez Carretero. Anem per la L. Laia Llacai Viladevall. Laura López Fernández. Alexa Lópezosa Cabrera. Alba Lorza Carrera. Félix Maisel Liceran. Arnau Martín Camarasa. Sara Marturana Moné. Manuela Matassini Vázquez. Marina Millán Cazorla. Alba Miret Buqué. Martí Montañà Robles. Martí Morell Crespí. Àlex Nieto Guarassa. Núria Onzins i Montaner. Anna Pairó Barriest. Maria Susana Pérez Correa. Noa Prades Ruiz. Carla Prat i Serra. Lluïsa Puig i Molina. Maria Rafart Morón. Helena Riera Cardona. Maria Roca Fernández. Oriol Rey Benítez. Maria Roca Fernández. Ja l'he cridada. Pol Rodríguez Gallego. Marina Roz Cabezas. Sara Romero Cuenda. Roger Rubió Márquez. Laia Safon Rodríguez. Doncs esperem que tenim una mica d'acumulació al podi. Recuperem una mica les mans, que deuen cansar. I ara, Martín? Martín Federico Salerno Martins. Que tornin aquests aplaudiments, molt bé. Maria Sánchez García. Maria Sanabra Bonell. Emma Soler Oliveres. Enric To Gassiot. Mariona Triadú Galí. Àlex Uriach Tarraubella. Elisenda Beciana Ibuixeda. Enric Vidal Corma. Laia Vila Robledo. Nil Vives i Angelats. Marina Zubiaur Sallarès. Abril Caçador Prats. Gemma Sílvia Gómez Lleal. Pau Canivell Gámez. I Cecília Nofre Agasa. Fa calor.
Veig que teniu un ventall i crec que va molt bé, perquè ja es nota que estem a juliol. Abans de continuar, agraïm la presència a l'escenari de Mercè Oliva, vicedegana i directora de la titulació en Comunicació Visual. I seguim ara amb els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades en periodisme. Per aquest motiu, demanem que pugi a l'escenari Marcel Mauri, coordinador acadèmic i director de la titulació en periodisme. Els que assisteixen avui a l'acte i recullen el diploma sou 60 estudiants i ja us disposeu a recollir-lo. Comencem amb la llista de periodisme. El primer és Joan Abel Juste. La segona, Marina Laminos Navarro. Gemma Alegrí i Expósito. Marta Areste Mudol. Meritxell Berlanga i Fernández. Àlex Baltà i Tell. Guillermo Cabellos Martínez. Joana Cabretosa Pons. Marc Calor Espunya. Marc Casas. Lola Catalán Ballester. Joan Sabriani Martínez. Núria Coderc de Muller. Laia Coronado Nadal. Aida Cuenca Ayaz. Maria Domínguez Trijueque. Ainhoa Echevarría Gallard. Mariona Estudillo Gasulla. Maya Galmés Faué. Verónica García Martínez. Ana Gilabert Barbadillo. Em ventaré una mica perquè la calor es nota ara. Agafem aire a les mans. I ara puja l'Anna Gilabert Barbadillo. Ja ha pujat. Joana Girona i Arús. Ara sí. Ignasi Gras i Tarragó. Àlex Gutiérrez Páez. Joan Jordana Perpinyà. Oriol Lapeira Portús. Pol López Ruiz. Sergi Mercè Mestres. Raúl Martínez Mendo. David Milian i Casellas. Judit Multó i Fidalgo. Nora Muñoz i Otero. Edgar Navarro Laglera. Cèlia Oliveras Castillo. Helena Uset Segura. Júlia Panyascal Feliç. Berta Posas Rodríguez. Maria Pratdesaba Gallardo. Ignacio Prieto Salcedo. Lucía Quesada Navarro. Irene Reverte Chico. Maria Ripoll i Llopart. Sara Sanz Casals. Natàlia Silvan Torres. Marc Simón Roca. Màrius Sin Rodríguez. Ona Sindreu i Cladera. Pau Solenou i Cano. Sara Soteras i Acosta. Alba Tabar Gutiérrez. Pau Torres Pagès. Clara Tórtola Escàmez. Ivan Urbina Martínez. Pol Valero i Pallarès. Pol Vendrell i Feliu. Maria Vidal Trilla.
Marta Vidal Vilalta, Ramon Vilageliu Arnella i Maria Campins Pons. Seguim ara. Abans de continuar, abans de seguir, agraïm la presència a l'escenari de Marcel Mauri, coordinador acadèmic i director de la titulació de Periodisme. I ara sí, seguim amb els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades en Publicitat i Relacions Públiques. Per això demanem que pugi a l'escenari Mònica Jiménez, vicedegana i directora del Grau en Publicitat i Relacions Públiques. Els graduats i graduades en Publicitat i Relacions Públiques que assisteixen avui a l'acte són 72 estudiants i ja es disposen també a recollir el seu diploma amb la calor que fa aquest divendres. I la primera és Maria Aguado Estiarte, Alba Aguilera Bord, Maria Aguilera Martín, Lídia Alba Lozano, Clàudia Albà Jaumà, Pablo Arjó Galán, Anna Aiguasanosa Ávila, Marta Badia Gargallo, Laia Balcells Vallverdú, Susana Bermejo Núñez, Robert Besora Vidales, Mariona Bosch Benrell, Anna Cabané Benito, Lucía Cabrera Martín, Marina Cazorla Bernet, Sílvia Colom Buixadors, Júlia Cunillera Puigmacià, Albert Corominola Lladó, Inés de Beascoa Elguera, Maria del Valle Salabert, Maria Escot Roca, Guillermo Escudé Ruiz Cuevas, Anna Estivill Herreries, Francesca Fàbregas de Feiza i Araki, Laura Fina Magliulo, Clàudia Flaquer Vela, Patricia Fonseca Gómez, Berta García i Masó, Noelia Garrido Pérez, Mar Gironella Pérez, Gala González, Anna Grau d'Atena, Laia Guerrero Duarte, Marc Hernández Gragera, Anna Jiménez i Cristià, Nora Jiménez Martín, Carla Joanos Magrinyà, Eulàlia Lloreda Ferrer, Lídia López Piqueras, Laura Madrigal Fernández, Maria Madueño Pérez, Anna Maillo Domènech, Xavier Marquès Sáez, Raquel Martín Montemayor, Marta Martínez García, Núria Òdena Burgueño, Marina Ollo Roca, Elena Parellada i Gonzalo, Maria París Ros, Neus Pasqual Manzano, Sara Plans i Auguets, Madalena Pongan, Maria Pujades Pagès, Alba Pujol Mata, Ariadna Rodríguez Silvestre, Carla Ros i Camunyes,
Andrea Rosende Pérez. Daniel Royuela. Carolina Sansevierro Arnaiz. Blanca Sebastià Clausell. Maite Suescunesain. Delfina Tamagnini. Alba Tormo Agreda. Ona Caiguan Torrents Folk. Mariona Torrentpí. Paula Trilla Jansà. I els cinc darrers, Laia Úbeda i Araté. Àlex Valverde València. Mario Velasco González. Andrea Vilaplana Gómez. I finalment, Cira Vives i Gibert. Llegir tots aquests noms fa suar, realment. Fins aquí el lliurament de diplomes commemoratius a tots els nous graduats i graduades. Agraïm la presència a l'escenari a Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra, Carles Pont, degà de la Facultat de Comunicació, i Mònica Jiménez, vicedegana i directora de la titulació de Publicitat i Relacions Públiques. I ara és l'hora dels parlaments dels recents graduats i graduades, que adreçaran unes paraules, us adreçaran unes paraules a tots els companys, també als familiars, amics, professorat, en nom i representació de la promoció 2022 de la Universitat Pompeu Fabra. Primer que tot us els presento i després aniran pujant al faristol. Pujaran a l'escenari Ian Márquez López, de Biologia Humana, Àlex Uriach Tarraubella, de Comunicació Audiovisual, Pau Torres Pagès i Verònica García Martínez, de Periodisme, i Francesca Fàbregas de Ceiza i Araki, de Publicitat i Relacions Públiques. L'escenari és tot vostre. Madre mía, quanta gente. Vale. Lo flipas. Bueno, a ver, primero de todo, quería dar las gracias a mis compañeros allí sentados por darme la oportunidad de haber podido hacer este discurso delante de ellos, de sus familias y delante de gente que no conozco de nada. Y bueno, quería aprovechar la oportunidad para haceros un regalo de mi parte y enseñaros un poquito de lo que yo creo que para mí es Campus Mar. Empiezo, ¿vale? A ver. Para los que no lo sepáis, en Biología Humana venimos de Campus Mar. Para muchos de vosotros, una tierra lejana, en la que uno no sabe si está más premiado a probar o ser una marrana. En Campus Mar hemos construido una familia, y no era difícil pasando tantas horas allí dentro. Es más, teniendo en cuenta esos horarios, para pillar un tren no sé si es mejor mirar un reloj o un calendario. Y por no hablaros de los tapes, porque consumir arroz y pasta de forma cíclica se antoja bastante necesario. Y si os digo la verdad, nunca he sido muy partidario. Pero tranquilos que no todo va a ser negativo. Si de algo puedo fardar, es de que en Campus Mar el nivel de farra es exhaustivo. Y aunque pueda parecer algo subjetivo, yo me voy a encargar de hacerlo ilustrativo. Bionovatos, farra guarra, biogincana y biogala son las fiestas de nuestra facultad. Y sin pretender a los demás daros ningún tipo de envidia, os aseguro de que en todas ellas la compañía es de calidad. Y no lo digo solo por nuestra gran promiscuidad. Si es que a mí ya me lo decían antes de entrar a la carrera, el que bebe del agua de Campus Mar se pone peor que con la primavera, que yo no sé si la sangre altera, pero a más de uno allí sentado le ha cambiado de acera. Pero bueno, antes de que mis compañeros y compañeras se arrepientan de haberme escogido, vamos a darle a este discurso un cambio de sentido, porque sinceramente no me imagino cerrar esta etapa sin ponerme un poquito emotivo. Y mejor me dejo de rimar, que me parece abusivo. Bueno, me pongo serio, ¿vale? ¿Quién nos iba a decir, amigas y padres, hace 4 años que todo pasaría tan deprisa?
Después de tantísimo esfuerzo y dedicación, podemos decir bien orgullosas que somos biólogas humanas. Aunque si os digo la verdad y que se quede entre nosotros, para mí hoy el título es lo de menos. No sé si soñabais con la graduación desde pequeños, pero yo me lo imaginaba como la celebración de haber finalizado mis estudios. Y no os podéis hacer una idea de lo mucho que ha cambiado mi percepción sobre la graduación a día de hoy. Hoy para mí no finaliza mis estudios. Hoy para mí finaliza, sin ninguna duda, la mejor etapa de mi vida. Y si estoy aquí para celebrar algo, es el haber conocido a todas y cada una de las personas que conforman esa promoción de biología humana. Yo entré a esta carrera un poco perdido en general. Y después de todo, no solamente siento que me he encontrado a mí, sino que he encontrado a todas y cada una de las personas que han hecho que mi vida ruede libremente. Espero que me permitáis llevarme el discurso a lo personal, porque además de esto, me gustaría aprovechar para daros a todos las gracias. Gracias por las risas, por las fiestas, por las semanas de estudio en la biblioteca, por los breaks para el coffee, por las más que desastrosas prácticas en el laboratorio, por los viajes, por los dramas amorosos, por haber perdido la biogincana de tardes, por las videollamadas en la pandemia y, en definitiva, muchísimas gracias por haber sido la vida que mejor podría haber vivido durante 4 años. Creo de corazón que todos nos llevamos un pedacito de Campus Mar con nosotros y espero que sea algo que no se nos olvida ninguno nunca, porque Campus Mar es un campus que no hay uno como este, amigas mías. Todo empezó con un examen del miembro superior en el que, dada la moral del profesor, nadie esperaba aprobar. Y todo acabó con un rebaño de biovalletas que, si algo tienen claro, es que Campus Mar ha sido y siempre será el lugar que nos transporte a donde queremos estar. Muchas gracias. Bueno. Primer de tot, agrair al grup de mares i pares de l'AMPA per poder fer això en veritat. No, és broma. Bueno, va, ara que ja hem fet el ridícul, em puc deixar anar més una mica i ficar-me així íntim. És veritat que he sigut un pèl egoista i he tirat cap a allò, he tirat cap a la pròpia experiència i realitat que estava vivint aquests dies. Primer de tot, agrair a la meva generació l'oportunitat d'estar aquí i posar veu al que és l'experiència UPF. No sóc massa amant dels actes institucionals, però bé, com veieu, estic aquí, m'he animat, i donar les gràcies a tot l'equip docent per la seva implicació dins del món cinematogràfic, ja sigui des de la teòrica fins a la pràctica, per a donar-nos tot aquest coneixement, per agrair-nos també el fet d'estar allí, d'estar estimant el cine i de continuar aquesta experiència, que, bueno, experiència, en aquest àmbit que creiem que aquí a Catalunya té tant potencial. També agrair a la comunitat universitària, ja que gràcies a ella tenim àrees de treball i descans, com hem comentat, els grans sofàs i els pufs, però també tenim un molt bon equipament de cadires i taules, ja que l'equipament audiovisual està una mica, diguem, antiquat, però tot i així, vist el panorama d'altres universitats, no ens podem queixar tant. Avui mateix m'he despertat envoltat de 47 criatures, 47 criatures que estic portant com a monitor a la Vall de Boí. Són mirades pures i brillants i d'alguna manera o altra crec que el que estic compartint amb vosaltres avui també és una mirada pura i brillant. El meu infant interior ha volgut crear un espai durant aquests 4 anys de carrera ple de confiança, ple de respecte, amb una convivència i un companyerisme que ha fet que, d'alguna forma, creguéssim en una societat millor. Aquí, a la Universitat Pompeu Fabra, tot i les barreres institucionals que hem arribat a trobar, les alumnes hem tingut l'oportunitat de crear projectes i de fer cine, com ja he comentat. El que hem après aquests 4 anys de vida al costat del nostre campus Poblenou no ens ho treu ningú. Ara, amb 22 anys, seguim sent criatures per a algunes i espero que la nostra generació ho tingui clar. Aquesta criatura que portem a dins ha de seguir tenint el seu paper. És allí on som esponges per aprendre en cada moment, on podem parlar, on podem plorar, sense por ser jutjats, i on no deixem de tenir mai curiositats per qui som. No som graduats de comunicació audiovisual. No sóc un bon comunicador, com podeu veure. Som el que estem descobrint i hem descobert. 4 anys d'etapes pròpies i col·lectives, d'aprenentatge trimestre rere trimestre, les classes, el bar, les sales d'edició i, en definitiva, la nostra segona casa, que vindria a ser la nostra plaça Gutenberg. Gràcies per tot, per ajuntar-nos en aquest camí, Pompeu Fabra, i no deixeu mai de ser Pompeu, així que salut i cinema!
Moltes felicitats a totes les que us gradueu avui. Nosaltres som el Pau Torres i la Verònica García i hem sigut delegats des de primer de carrera del grau en periodisme. Ha sigut molt bonic compartir aquests 4 anys convulsos, canviants i emocionants amb vosaltres. Des de l'inici heu sigut els protagonistes de la vida dels altres, no només per l'enorme quantitat d'hores que hem passat junts, sinó perquè el grup ha sigut, al nostre entendre, un exemple de cohesió i equip. Els companys d'universitat han sigut, per molts de nosaltres, els refugis que mai no havíem sabut trobar. Espais segurs i diversos on hem sabut encaixar. Hem après l'empatia, la cooperació i la paciència. Alguns hi heu trobat l'amor. Els companys han sigut també aire fresc i aigua viva, apertura de mires i mans i espatlles que han fet possible el creixement. De tot cor, moltes gràcies pel viatge. Hem tingut molta sort. Tot i això... Tot i això, sabem que no han estat 4 anys senzills, com tampoc ho serà el futur. El món del periodisme és precari, complicat, de difícil accés, però no hem de deixar que tot el pessimisme sobre la nostra professió ens tregui la il·lusió. Confiem en el talent, en l'esforç, i com sovint això no és suficient, confiem també, ni que sigui una mica, en la sort. No patiu. Citant a un periodista convertit en músic, a vegades una carambola de sobte ens demostra que ens en sortim. I quan les coses no vagin bé, recordem que la vida no és la feina, la vida són els amics, la família, els moments d'ulls brillants i les abraçades de 10 segons. De la mateixa manera que la universitat no han estat només les classes. El més important, on més hem après, han estat a les llarguíssimes converses a la plaça Gutenberg, acompanyades d'un croissant de Nutella de la Gemma o d'un cafè del Daniel. Graduats, graduades, se'ns titlla de ser una generació que es queixa massa, woke, que no aguanta la pressió. Reivindiquem-ho. Fem que la nostra insígnia sigui canviar el món amb els valors sòlids que hem acabat de forjar els darrers 4 anys. Ens acusaran d'idealistes i probablement ho faran amb raó. Però tinguem molt clar que l'idealisme sempre és millor que el derrotisme. Ens hem guanyat el dret a somiar i a equivocar-nos tantes vegades com faci falta. El que no hem de fer és rendir-nos. Acabem aquest discurs agraint la tasca del professorat i de tot el personal d'administració i serveis. Moltes gràcies. Heu estat indispensables en aquesta etapa. I els que ja són periodistes, estimats amics, estimades amigues, molta sort en l'etapa que ara ve. Moltes gràcies pels anys compartits. Us trobarem molt a faltar. Bona tarda a totes i a tots. És per mi un honor poder fer aquest Parlament avui representant per última vegada tots els meus companys i companyes de classe. Quan vaig començar aquest discurs, vaig apuntar la típica frase de publicista, que deia així: el grau de publicitat i relacions públiques és la carrera de les oportunitats. I vaig pensar, toma, ara desenvolupa això en els 3-4 minuts que tens. Així que abans d'explicar-vos el perquè, crec que aquesta realment és la carrera de les oportunitats, m'agradaria fer uns agraïments. En primer, el pronuncio des d'aquí, però m'agradaria convidar-vos a tots els graduats i graduades d'avui a que us l'autopersonalitzeu. I com no pot ser d'una altra manera, és un agraïment a la família, parella, amistats, padrins, en definitiva, totes aquelles persones que han estat donant-nos suport en aquests últims 4 anys i que sense elles no haguéssim arribat fins on som avui. Si us plau, un aplaudiment. Ara, si em permeteu, segueixo amb els reconeixements, perquè és menester també fer-ne a la direcció del grau de publicitat. Mònica, Reinald, Lluís, gràcies. Perquè han estat 4 anys on heu hagut d'anar tapant forats per fer front a la situació que ens ha tocat viure, però a més ens heu fet costat, ens heu escoltat i heu seguit treballant perquè les properes generacions rebin una versió encara millor del grau.
I en tercer lloc, gràcies als professors i professores, alguns d'avui aquí presents, en especial aquells que ni tan sols una pandèmia ha parat la vostra il·lusió per transmetre'ns tot el que sabeu. Gràcies per dir-nos no quan tocava, per fer-nos ser persones més crítiques i gràcies per exprimar la nostra creativitat. A més, des d'aquestes paraules, volem posar en valor els professors associats de la Pompeu, perquè sabem que les condicions no són les més òptimes, però tot i així, heu despertat en nosaltres la passió per aquesta professió. Ja com a últim homenatge, m'agradaria donar-vos les gràcies a vosaltres, a tots els companys i companyes que esteu avui aquí pels bons moments. Estic segura que d'aquí sortiran moltes de les grans professionals de la comunicació. Gràcies a totes vosaltres, ja que quan parlo de la carrera de les oportunitats, només cobra sentit en el moment en què aquestes oportunitats s'aprofiten. I estic molt orgullosa d'estar parlant avui aquí en nom d'una generació d'alumnes que ha aprofitat des del minut 1 per trencar amb tabús i lluitar contra els estereotips. Una promoció que no ens omplim la boca amb paraules buides com inclusivitat o llibertat, sinó que agafem aquestes paraules i les dotem de significat a través de les nostres campanyes on visibilitzem, reivindiquem i defensem els drets de les persones que formen part dels col·lectius com l'LGTBIQ+. Una promoció que no ens omplim la boca perquè ens enorgulleix que formar part d'una classe on gairebé som un 90% de dones, dones espectacularment decidides i compromeses a les que admiro. Una promoció feminista on tant nois com noies defensem la llibertat i la igualtat i des de l'altaveu de la nostra professió no tinc cap nena de dubte que entre totes trencarem el sostre de vidre que encara existeix al sector de la publicitat. Així que, com deia al principi d'aquest Parlament, el grau de publicitat i relacions públiques de la Pompeu és la carrera de les oportunitats. I ara, 4 anys després, m'omple d'orgull mirar enrere i veure que la promoció 2018-2022 hem aprofitat l'oportunitat d'autodescobrir-nos, hem gaudit de l'oportunitat d'aprendre dels millors i hem descobert l'oportunitat de reivindicar justícia social a través de la comunicació. Ara comença una nova etapa i us assegurem que seguirem aprofitant aquestes oportunitats que se'ns presentin al llarg de tota la nostra carrera professional. Moltes gràcies. Gràcies, Ian, Àlex, Pau, Verònica i Francesca, per les vostres paraules. I ara seguim amb els parlaments. Ara és el torn de Montserrat Vendrell, presidenta del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra. Una salutació al rector i la comunitat universitària. Enhorabona a tots els graduats i graduades. Us adreço aquesta felicitació en nom propi i del Consell Social de la UPF, que tinc el plaer de presidir. Com a universitat, rendim comptes anualment amb cada nova promoció que s'incorpora al teixit social i productiu. Vosaltres, com a ciutadans i professionals que heu tingut el plaer de gaudir un privilegi que és el de la formació pública de qualitat, també esteu cridats a fer-ho. Des d'avui sou els nostres millors ambaixadors i ambaixadores. Tingueu present la necessitat del retorn a la societat i a aquesta universitat i contribuïu a que la UPF mantingui el seu prestigi i la seva qualitat perquè futures generacions també en puguin gaudir com ho heu fet vosaltres. Sou al final d'una primera etapa d'un llarg viatge. Porteu amb orgull l'empremta del que heu après aquí i no parlo només dels coneixements, parlo d'actituds davant la vida, de la passió per aprendre, de viure amb responsabilitat i sentit ètic. L'any 2005, l'escriptor David Foster Wallace pronunciava davant una promoció universitària com vosaltres, un discurs que després va recollir en el seu exquisit llibre L'aigua és això, que comença amb una paràbola. Hi havia dos peixos joves que van nedant i es troben amb un peix més vell que neda en direcció contrària. El saluda amb el cap i els hi diu: «Bon dia, nois, com està l'aigua?» I els dos peixos joves continuen nedant una mica més
i al final l'un mira l'altre i fa: què dimonis és l'aigua? No se m'acut una manera millor de convidar-vos a l'esperit crític, a estar desperts i a saber triar a què cal parar atenció per treure profit de l'experiència. La nostra societat necessita més que mai ciutadans amb imaginació i oberts al món, que defugin fanatismes, que sàpiguen pensar i tinguin la passió per canviar el món que els ha tocat viure. No ho oblideu mai, l'aigua és això. Moltes felicitats a tots i a totes. Gràcies a Montserrat Vendrell. Acabem la secció de parlaments amb Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra. Bona tarda a tothom, estudiants, família, amistats, professorat, personal de gestió, presidenta del Parlament. Avui és un dia molt especial. Sempre el recordarem, aquest dia. I també sou una promoció molt especial. És una promoció on heu viscut i tots hem patit també durant aquesta, dels anys de la vostra grau que heu fet, hem patit la pandèmia. La pandèmia ens ho ha posat difícil, molt difícil. Una de les lliçons de la pandèmia que tots hem après, tots i totes, és que la ciència és el millor pla de contingència. I precisament a les universitats ens dediquem al coneixement, a la ciència. A generar coneixement, a transmetre'l a través de la docència, a transferir-lo a la societat d'una manera bidireccional, és a dir, coneixement de la universitat a la societat i de la societat cap a la universitat. Sobre el tema de la pandèmia, volia posar en valor que tothom, especialment els estudiants, el personal de gestió, el professorat, tothom ha entès la gravetat del problema i tothom ho ha posat molt fàcil. Avui és un dia que feu un cim. Us havíeu proposat pujar una muntanya i avui heu arribat a dalt de tot d'aquesta muntanya. Per tant, us felicitem. Felicitem també a la família, a les amistats, a les parelles que us han ajudat a pujar aquesta muntanya. Alguns dels delegats i delegades que heu intervingut heu fet un agraïment a la família. Cal dir que sou persones molt afortunades. En el món, de cada 3 persones, n'hi ha una que té accés als estudis superiors. De cada 3, n'hi ha una. Vosaltres heu tingut aquesta oportunitat i l'heu aprofitat. I per això us felicitava. Heu sentit parlar molt, i sentirem parlar molt, d'incertesa, d'un moment de molta incertesa. Sobre això, us volia dir que a la universitat, dins de la nostra missió, està, ho ha dit la presidenta del Consell Social, està formar bons i bones professionals, també bons i bones persones, i persones preparades per poder afrontar tot el que us trobareu pel davant. El món tal com el coneixem avui no té res a veure amb com serà d'aquí 5 anys, d'aquí 10, ja no diguem d'aquí 20 o d'aquí 25. Sobre la incertesa sí que volia dir que si agafem, per exemple, un informe que presenta molt periòdicament el Fons Monetari Internacional, on medeix el nivell d'incertesa. Segons la darrera medició del Fons Monetari Internacional, el nivell d'incertesa que tenim avui, a juliol de 2022, és un nivell d'incertesa molt alt, dels més alts dels darrers 40 anys, però molt més baix que el que hi havia a març de 2020. I ho vam superar quan van començar els confinaments. També el nivell d'incertesa que hi ha avui, que és molt alt, és molt més baix que el que hi havia a l'octubre del 2008. Aquest potser no el recordareu tant. Va ser quan el món s'anava cap al col·lapse econòmic com a conseqüència de la crisi financera mundial. Bé, per tant, hi ha incertesa, però en ocasions anteriors hem superat nivells d'incertesa molt més superior que el que hi ha ara. Per tant, segur que ens en sortirem i us en sortireu. També volia dir que la relació amb la UPF, i ho ha dit també la presidenta del Consell Social, no acaba aquí. Volem saber de vosaltres.
I ja ho sabeu, la Pompeu Fabra sempre estarà per intentar ajudar en el vostre camí. Sabeu que des d'avui podeu formar part del que és l'alumni. Rebreu newsletters, rebreu publicacions i també teniu algunes iniciatives que s'estan posant en marxa en aquests moments. Una que s'està posant en marxa és el que en diem a l'UPF Chapters, els capítols UPF. De moment començarem amb 4 ciutats de tot el món, que són París, Londres, Xile i també Califòrnia. La voluntat és que arribem en uns anys a les 60 principals ciutats del món. Són ciutats on hi haurà una xarxa d'alumni UPF, que si alguna vegada voleu anar a alguna d'aquestes ciutats o països, doncs us acollirà i us ajudarà a l'aterratge. Ho ha dit la presidenta del Consell Social, que la Pompeu seguirà amb la seva missió, intentant fer cada dia el millor possible, però també us animem a que ens ajudeu. Avui, per exemple, hem tingut una lliçó interessantíssima d'una persona que és alumni de la universitat, la Carla. Doncs li vam demanar, ella ens va dir que sí, i molt contents que avui hagi pogut estar amb nosaltres. Segurament hi haurà moments en els propers anys que us demanarem si podeu col·laborar amb la universitat. Per exemple, el proper mes de setembre començarem una iniciativa que en diem la Setmana de Benvinguda, que és una setmana abans de que comencin les classes, hi haurà tota una setmana per facilitar l'aterratge a la universitat. I aquí necessitarem, ja tenim més d'una setantena de voluntaris i voluntàries, necessitarem alumni que ajudin en aquesta activitat d'ajudar, d'acompanyar les persones en aquesta primera setmana de benvinguda. També us diria que ens podeu ajudar amb qualsevol suggeriment que tingueu ara o d'aquí 50 anys. Des que vaig començar el mandat de rector, sempre he parlat d'un concepte que en dic la distància zero, que és qualsevol persona de la comunitat, i aquí incloc els alumni, que tingui qualsevol idea, qualsevol suggeriment, qualsevol queixa, el que sigui, doncs que estic a la vostra disposició. És oriol.amat@upf.edu. Estic a la vostra disposició. M'envieu un correu electrònic i parlem del que considereu, i com a alumni ens podeu ajudar a millorar aquesta universitat. Bé, us he parlat d'un cim. Avui heu fet un cim. I el que diria és que és possible que en aquests moments estigueu pensant ja en altres muntanyes. El ser humà fem això. Quan escalem el cim i quan estem a dalt, com esteu ara, ja esteu mirant unes altres muntanyes. La proposta que us faria és que estigueu almenys uns dies gaudint de la vista. La vista del cim al que heu pujat. Penseu en les altres muntanyes d'aquí unes setmanes, però no durant els propers dies, és simplement un suggeriment, que gaudiu del cim. Perquè la vista que es veu des del cim que acabeu de pujar avui és una vista que ja no la veureu d'aquí unes setmanes. Bé, acabo. Moltes felicitats. Us agraïm molt la confiança que heu tingut amb la UPF, a vosaltres, a les famílies, a les amistats. I, com us deia, felicitats pel cim al que heu pujat i moltes gràcies. Fins sempre. La deixo? Bé, l'acte ja s'acaba. La Universitat Pompeu Fabra us agraeix a tots i totes la vostra assistència i d'una manera especial als qui n'heu estat els veritables protagonistes, els graduats i graduades de la promoció del 2022. Ens acomiadem també dels familiars, dels amics que són avui a l'auditori i dels que ens heu seguit també a través de la xarxa i d'internet. I acabarem l'acte amb l'himne universitari, el Gaudeamus Igitur, que interpretarà el cor de la UPF dirigida per Aida Vera. Us en sabeu la lletra? Si no us la sabeu, en el ventall que us han repartit a l'entrada teniu la lletra per poder-ho acompanyar una miqueta. Quan acabi l'himne, demanarem als nous graduats i graduades que desfileu de manera festiva, com vulgueu, cap al fons, en direcció al pati de Jaume I, i on esteu tots convidats, amics, familiars, professorat, a una copa de cava per celebrar
una copa de cava per celebrar la vostra nova condició d'alumni de la Universitat Pompeu Fabra. Allà també podreu recollir un record de l'acte, que és aquesta revista que acaba de sortir del forn, amb les fotografies d'avui mateix. La revista Especial Promoció 2022 360 UPF. Finalment, demanarem als familiars i als amics que us uniu també en aquesta celebració un cop hagin desfilat tots els graduats i graduades per fer més ràpid el pas a l'altre edifici. Les persones assegudes a la zona 1 acompanyareu la desfilada dels graduats i sortireu pel fons d'aquest pati. Les persones assegudes a les zones 2, 3 i 4 passareu a l'edifici de Jaume I per les escales que tenim just aquí a la part frontal, a la meva banda dreta, a la vostra banda esquerra. Dit això, ara sí que hem arribat al final, per tant, només queda desitjar-vos una molt bona tarda a tothom. Fins una altra ocasió, molta sort i gaudeamus igitur. Yes, please.